Hola, em proposo començar una nova sèrie de vídeos, en aquest cas sobre el Càntic dels Càntics, el Shir Hashirim. I començaré per un versicle significatiu del capítol 8è, el capítol 8è, capítol 13, que 13 en hebreu és gemàtria Ahavá, que vol dir amor, i per tant és un versicle molt bonic per començar. Comencem amb amor. I el versicle diu en hebreu: Ayoshevet Baganim, Haverim Makshivim, Lekolech Ashmieni, que ve a ser aproximadament, traduït al català, la que resideix en els jardins, companys, escolteu, permeteu-me escoltar la seva veu. Que la interpretació que jo en faig, evidentment basat en lectures que he fet, que la seva veu es refereix a la veu de la presència divina. I els jardins, per exemple, pot ser una vocació del jardí de l'Eden, una vocació del jardí d'Eden on l'ésser humà podia escoltar, entre cometes, podia percebre d'una manera profunda, íntima, perquè escoltar una cosa és una percepció íntima per la persona, percebre íntimament la presència divina. Aleshores esperem que tinguem l'oportunitat ben aviat, tots els companys, tota la humanitat, d'escoltar la presència divina a les nostres vides. A reveure.